Seguim amb el sisè punt de l'ordre del dia, que és la interpel·lació al govern. Interpel·lació al govern sobre el pla de govern i la cultura política, presentada pel subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent. Per exposar la interpel·lació té la paraula la diputada senyora Maria Sirvent, quan vulgui. Aquest govern assumeix el compromís d'avançar d'acord amb el referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre. Nostra serà la responsabilitat i només nostra. Tenim la sort de representar el poble de Catalunya. Aquesta situació que vivim no es pot allargar ni un dia més. El poble català mereix més justícia social, benestar, una redistribució de la riquesa més eficaç i una atenció pública de màxima qualitat. Aquestes són paraules del discurs de presa de possessió del president Quim Torra. Quin versemblant sembla avui, oi? Que distant de la realitat. I és que el govern efectiu ha decidit abandonar i matar el mandat de l'1 d'octubre per passar a gestionar l'estratíssim marge existent entre l'Estatut d'Autonomia i la intervenció de l'Estat espanyol. Basar l'exercici del dret a l'autodeterminació en una transició màgica de la restitució a la Constitució, reproduint la fórmula fallida, el mantra del de la llei a la llei i confiant en la superioritat de la legalitat catalana, en un diàleg inexistent amb l'Estat espanyol i en l'empara en la legislació internacional, desenfoca el fet essencial de que, en qualsevol cas, la mobilització i l'organització popular són les úniques vies que li queden al poble quan se li neguen totes les altres. El senyor Sánchez ho ha dit darrerament. Catalunya no serà mai independent. I no ho diu perquè el senyor Sánchez vegi el futur, sinó perquè li és igual. A ell i a totes les elites monàrquiques li és ben igual que la voluntat de constituir una república independent pugui ser majoritària a Catalunya. Ho diu perquè ell i tots els representants d'aquestes elites monàrquiques es neguen i es negaran sempre a respectar la voluntat de les catalanes, sigui quina sigui. Nosaltres seguim i seguirem atiant les brases de la resistència i la desobediència. I és que el camí de la desobediència és la conseqüència del bloqueig per part d'una de les parts, la poderosa, la de l'Estat formalment constituït, i la seva oposició frontal a cap acord que doni lloc a l'exercici de l'autodeterminació. Per això parlem de sobirania. Parlem de sobirania per una qüestió de justícia social i per pragmatisme pur i dur. Perquè tenir la sobirania vol dir controlar els serveis estratègics. I això no és una opció, és una necessitat. Una necessitat, si el que volem, és més democràcia, més capacitat de decidir, més capacitat de decidir per part de la gent. Si el que volem és més justícia i, per tant, una major redistribució de la riquesa al nostre país. I és que és fàcil veure que mentre els béns i serveis que són necessaris per la vida segueixen en mans d'unes empreses que veuen en ells una suculenta font d'ingressos, les nostres vides seguiran segrestades. Abertis, autopistes, Agbar, aigua, Fomento de Construcciones y Contratas, aigua, neteja, residus, gas natural i fenosa, subministraments bàsics, Celnex, comunicacions, totes són empreses que van aprofitar el decret de Rajoy per marxar de Catalunya, prestant-se a una operació política pensada i dissenyada per la cúpula de l'Estat en contra de les treballadores del nostre país. Aquestes empreses no van protestar contra la repressió massiva exercida contra el poble l'1 d'octubre, però sí que es van prestar a una operació d'Estat contra el dret a decidir. Si volem construir un Estat plenament democràtic on les classes populars i treballadores tinguem el control de les nostres vides, hem de poder legislar amb sobirania plena, hem de poder legislar únicament a favor de l'interès general, i això es fa impossible si una part de les infraestructures essencials del nostre país obeeixen altres interessos, els interessos d'empreses privades, els interessos d'elits polítiques. Però no ha canviat res. Continuisme, processisme 2.0.
continuisme liberal i maquillatge progressista en matèria social acompanyat de retòrica i simbolisme republicà en el marc discursiu. Com va dir un filòsof de la praxi, la història es repeteix dues vegades. Primer, com a tragèdia, i després, com a farsa. Aquest govern fa processisme i ni tan sols governa ni fa esforços per camuflar la seva propensió a allò simbòlic. Agafant les paraules del president ja fa un any, ni més justícia social, ni més redistribució de la riquesa, ni una atenció pública de més qualitat. El balanç és molt clar. Catalunya segueix encapçalant el rànquing de la vergonya. 60 desnonaments diaris i un parc públic d'habitatge que no arriba al 2%. La pobresa energètica és una realitat que fa que les nostres veïnes passin calor a l'estiu i fred a l'hivern. Els passadissos dels hospitals segueixen col·lapsats. I mentrestant, el desmantellament dels serveis públics és cada vegada més descarat. La pobresa i la pobresa salariada és el dia a dia de milers de persones, especialment de les dones a les que el capitalisme patriarcal condemna vides de misèria. Mentrestant, què fa aquest govern davant d'una societat absolutament partida per la pobresa? Compleix amb el seu pla de govern? Compleix amb allò amb el que es va comprometre amb la gent? Anem a veure. Va comprometre a ampliar el parc d'habitatge i a garantir l'accés als subministraments bàsics. No només no ha expropiat ni un sol pis a la Sareb, sinó que envia la policia a acompanyar les comitives judicials i les companyies elèctriques a desnonar la gent de casa seva i a tallar subministraments. Es va comprometre també a potenciar la igualtat d'oportunitats en el marc d'una educació inclusiva, però segueix sostenint els centres privats amb els diners de totes, permetent les quotes encobertes i garantint el sosteniment del procés de segregació escolar i la seva conseqüència més crua, que és la segregació social. Ho fa sense defensar l'escola pública, el seu prestigi i la seva necessitat. I des d'aquí volem donar les gràcies a les companyes de la FAPAC per dignificar l'escola pública, fent allò que hauria d'haver fet aquest govern, una campanya a favor de la matriculació a l'escola pública. També es va comprometre aquest govern a garantir un sistema de salut equitatiu, però lluny de posar al centre del sistema sanitari la vida, segueix apostant per donar centralitat al Siscat, una xarxa corrupta i clientelar. I és que com pot ser que les nostres familiars, que les nostres veïnes, que les nostres amigues hagin de fer llistes d'espera interminables i que la mateixa Seguretat Social, els mateixos hospitals, les enviïn a pagar a una privada amb la finalitat d'estalviar-se aquestes llistes d'esperes? I és que aquest govern també es va comprometre a garantir la sobirania econòmica, a presentar uns pressupostos socials, a apostar per la redistribució de la riquesa i res. És que no vol ni sentir parlar de banca pública, no vol ni sentir parlar de desobeir el deute dels bancs, si aquells mateixos bancs aquí per salvar-los de les seves nefastes polítiques se'ls va omplir de diner públic que mai tornaran. Per cert, una norma de la Constitució espanyola que es va canviar d'un dia per l'altre per una trucada de la senyora Merkel. Què fàcil és canviar la Constitució si és per satisfer els bancs? Què difícil si és per respectar la voluntat de decidir del poble català? I per això avui volem